L'administració pot ajudar moltíssim, moltíssim, perquè té medis, l'únic que hi han de tenir ganes de fer-ho i agilitat, sobretot molta agilitat, perquè al final jo crec que es pot fer a molts nivells, des del petit comerç, des de les grans empreses, es pot ajudar, però amb molta agilitat. I crec que és la rapidesa el que ens falla. Si tot va molt més ràpid, si tot podem fer que el sistema s'agilitzi, jo crec que al final es faran petits passos i s'arribaran molt més a tot. Crec que aquest és el problema, apoyar molt l'empresa, la indústria d'aquí. És a dir, a nivell d'impostos, a nivell d'oportunitats, a nivell d'ofertes perquè puguin instal·lar-se aquí, formant gent d'aquí, deixant que no se'n vagi, i penso que el fet ens ha matat el fet que hem anat a buscar i que les empreses n'hagin anat fora. Llavors, que torni aquí la xarxa ha de ser el que ens salvarà.